molt bona vesprada, estem molt bé però ningú volem tornar això que significa, esa frase és la que va dir el grup d'alumnes del col·legi Santana de Villalonga quan va arribar el moment de tornar a casa després d'aquesta primera mobilitat que es va dur, fixar un centre escolar molt especial, amb una peculiaritat eh, significativa, perquè anem a entrar en detall, eh, que es va dur ...a ese centro escolar que está en una zona de Bulgaria... Eh, desde la primera movilidad del programa Erasmus Plus... ...ya van a estar en este test de magazine... ...para contarnos eh, pues les, el profesorat... ...cómo estaba Treballance. hi ha hagut aquesta primera mobilitat. I el test de magasin avui també anem a parlar-los de dones sàvies. Sí, aquest cicle que està desenvolupant-se en la Biblioteca Central de Gandia eh, fins al pròxim mes de maig i que du a parlar a dones actuals, dones sàvies, d'altres dones sàvies eh, que foren eh, pues, jugant un paper important al llarg de la seva vida en, tot, en diferents etapes històriques. Anem per parts perquè primer anem a parlar d'aquesta primera experiència, bona experiència, amb la mobilitat de sis alumnes del Col·legi Santana de Villalonga. I així s'acompanya ja professores i dos dels alumnes que van estar allí per a que es compte la seva experiència. Eh, Maite Sastre, cap d'estudis, tornem a parlar per a fer una primera valoració d'aquesta primera mobilitat que comença bé, no?, el programa. Hola, bona vesprada. Pues, sí, comença molt bé. Nosaltres vam parlar quan això era un projecte, sí. ara és una realitat i que millor que ells que vos puguin contar aquestes vivències que pensem que és molt important i estem molt satisfets. Claro, y para entrarme en al detalle, Romina Pieto, que es la coordinadora de programas europeos, que es la responsable, pero a y pero mal, de cómo es de desenvolupa año en el Colegio Santa de Villalonga. Pero esta primera movilidad, ha Anat, mes que ve, y recorden que es una experiencia más que positiva para los, para los alumnos. Sí, buenas tardes. Ha sido muy positiva, los alumnos han venido contentos y felices. ¿Quieren volver a repetir? Me pedían que fuéramos a otros países, me decían si podíamos ir a Hawái, ¿no? Me decíais, digo, bueno, bueno, ya veremos. Poco a poco. Poco ¿no? a poco, sí. Porque esto no ha he hecho más que comenzar. Es una primera mobilitat, no? que, que han anat a aquesta zona. Comentava jo, un centre eh, molt especial, eh, un centre d'alt rendiment, eh, pues, un caràcter esportiu, sí. que està en la zona de d'Endobridge, en una localitat propera al Mar Negre, una zona de, de Bulgària. No? Sí, era un centre, bueno, és un centre d'alt rendiment esportiu i sí. los els alumnes es poden explicar més perquè estuvieron practicant pues, deportes que aquí en els col·legios nos parecen impensables, Pues allí estuvieron practicando y, y viéndolos, o sea, uh -huh. que ha sido visto el colegio desde otro punto de vista. Sí, desde luego y más y aprovechar uh, absolutamente. Eh y así tenim, ells són eh, Iris Struth i Nacho Sastre. Iris, de segon deso, ¿no? Estoveu estudiant segon deso? Sí, segon bueno, deso. De eh de segon deso y ja eh, participó de programes Erasmus, perquè sempre diem, a base de Erasmus era per als que estaven estudiant en la universitat, però ara ja vosaltres hau anat y què tal uh, l'experiència allà per per Bulgària? Pues molt bé, al principi pues, teníem això de, de que mai havíem fet això, però després ja estàvem com si res. Superbé. I, i conteu-me, no sé, eh, què heu fet allí, en aquests dies que heu estat en aquest centre? Eh, allí pues, vam veure les diferents cultures que tenen, eh, no sé, vam, conèixer molt de la, del seu menjar, de, de la seva cultura, no sé. O sigui que allí, clar, és conèixer, perquè és completament diferent. La gastronomia, la cultura, la manera del de, de, sistema educatiu, suposa que va ser millor del que del que o més diferent del que s'esperaveu. Es... O ja vos havíem parlat alguna cosa al respecte? A veure, mos imaginàvem més o menys com seria, però és prou diferent a Espanya. Però... Mm. Jo no sé si era la primera vegada que fèieu algun viatge fora d'Espanya de, o no. Eh, en el, en el cole la veritat és que no, ha sigut la primera vegada i la veritat és que prou bé. Vol repetir? Sí. Però comentava la, la coordinadora de, de, dels programes a Hawaii, no esteu tontos, no? No, no, la veritat és que no. No, però una experiència més que positiva. Quants dies vau estar? Set. Bueno, Set dies. Sí. Set. Eh, sis. Eh, Suposa que aquesta primera mobilitat, quan vau tornar, els companys i companyes de classe, què? Preguntant de tot. Sí, la veritat és que tenia molta intriga i estaven, estaven en ganes d'haver anat, la veritat. Escolteu, conteu això perquè jo he dit al principi del programa estem molt bé però ningú volem tornar. Això va ser un WhatsApp que el va enviar? Jo, va ser jo. O sigui que estàs molt bé i diu, també has quedat allí? Sí, per lo menos un meset o per ahí sí. No Escolteu, per què és important aquest viatge? Eh, perquè coneixeu un altre país, la seva cultura, el seu menjar, les seves formes de, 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 celebrar certes dates, però també és important el, les relacions humanes, no? perquè coneixeu nova gent i això obri vos forma, no?, com a persones. Sí, per exemple, n'hi havia uns italians que ens pues, portaven de meravella ells i amb els altres també, però amb els italians, com la cultura és molt pareguda sí, pues, vam agarrar molt de confiança. Eh? I això es, també fa, és fer nous amics i amigues, no? Sí, la veritat és que si sí, conèixer gent d'altres països és, és interessant. Mm bueno, veiem que, que, que estan encantats de la, de la vida eh, i parlaven de que va ser un, un centre especial, a veure si bé, Col·legi Sports School Rabos, Rakowski de Dobrich. Era un centre, eh, una escola esportiva. Sí, era una escola esportiva de alt rendiment. Uh -huh. Quan nosaltres vam dissenyar el projecte intentaven que hi haguera la màxima diversitat i bueno, és un poc l'atzar no? D en qui fa els projectes. Però esta va ser una. Ara la pròxima mobilitat, que d'ací un mes ens anem al sud d'Itàlia, uh -huh. a la Púlia, Eh, tenim una escola que es dedica a les arts, per tant tenim escola esportiva, escola artística i una escola de Polònia que és pues, més com, com la nostra, no? però uh -huh. totes aquestes vivències sumades a, a les característiques de l'escola pensem que... Doncs és un punt a favor per a la vivència personal que, que van a tindre ells, els professors i els pares, Clar. que també és molt important. Això ve que el que sempre diem, el programa Erasmus, és tota la comunitat educativa sí. en el sentit més ampli de la paraula la que és beneficiada i tot això d'un centre escolar, ara aquesta particularitat també en el sud d'Itàlia, no són casualitats, per això es treballa abans de posar en marxa el programa. Para traer el mayor rendimiento posible ¿no? en, en, en los diferentes perfiles de, de posibilidades de un programa Erasmus. Sí, claro, hay una plataforma, que es una plataforma eTwinning, que nos encargamos los responsables de los centros de encontrarnos. Entonces, subimos nuestro perfil, el tipo de escuela, y ya vas viendo lo que te interesa, lo que no, y nos vamos, nos vamos, bueno, tenemos contacto sí. y a partir de ahí pues empezamos el diseño de, del proyecto. Uh -huh. Claro. Y aquí también se hace, eh, porque estamos hablando, lo tengo aquí anotado, son actividades deportivas, lingüísticas, culturales, gastronómicas, turísticas, vamos, eh, que se absorbe todo, eh, elementos desde todos los ámbitos. Sí, son 24 horas. Sí. Ellos eh, estaban con familias, por tanto, estaban, pues culturalmente, estaban empapándose de todo. Luego estaban con otros, el resto del día estábamos con los, con los alumnos de los otros países claro. y aprendiendo de, de Italia lo que hacía, de Polonia, de Bulgaria. Luego hemos probado comida búlgara, ¿verdad? Que que eso no ni nos lo ni nos lo imaginábamos que lo haríamos, pues la probamos. Luego también bailamos los típicos bailes búlgaros, o sea, que nos hemos empapado de de la cultura. Oye, una cosa por curiosidad, eh menjar búlgar, ¿os eh, recorda alguna cosa o només recordeu que estava boníssim? Vull que digueu la veritat. Pues muadros anàvem i eh, pensàvem que no nos anava a agradar, pero després estàvem encantats del de menjar, sí. estava sí. boníssim. De veritat agradava. Sí, vaig veure va un dia que vam anar a un restaurant que estaba tot molt bo i era eh, menjar vulgar i hi havia un pa que era pa d'all. Allí no hi pa com així, era un pa d'all. I també hi havia carn en salsa de yogur o alguna cosa o boníssim. Sí, boníssim. Bueno, eh, la veritat és que és, és, és això el que té el programa Erasmus, eh, que es fa en una colla, en un equip, en aquest cas sis alumnes, en, professors, professores, professors, eh, però és però atractiu, no?, eh, que visguen, i és el que sempre se diu, per a conèixer un país que millor que anar, eh, per a conèixer un idioma que millor que, que anar, i per això es tracta de, de divertir-se, no?, al mateix temps que s'està sí, sí. Aprenent. Bueno, eh, la filosofia de l'Erasmus són vivències personals, mm. d'impacte, que el canvi en la mentalitat, una mentalitat molt més oberta. És un dels sí. objectius del nostre col·legi també, és dir, volem que el perfil d'eixir del nostre centre siga un alumne obert al món, que no tinga por a eixir, que siga tolerant en les altres cultures i, i tot això creguem que pues, doncs, en aquestes experiències vitals pues, doncs, són molt importants i jo crec que les recordaran sempre, és dir, sí. eh, en és això... Son experiencias que les acompañen, como acaba de decir, eh, la, re la resta de la, de la su vida y buenas cosas de otra manera, que de eso se trata. Efectiva, claro. Yo recuerdo en el viaje que a lo mejor decían, cómpranos esto. Decían, no, no, vosotros solos. O sea, que la autonomía, por ejemplo, también es una cosa muy importante. Y yo creo que eso también la han cambiado, ¿verdad? Sí, ya, ya es muy escapazos, ¿no? De, de muchas cosas. Sí. Autosuficientes y confianza absoluta. Sí. puja també l'autoestima sí. està perfecte el projecte Erasmus alguns dels pares han dit que han tornat diferents és uh -huh. dir, amb més maduresa personal amb més autonomia és dir, que d'alguna manera pensem que aquestes experiències els han servit en aquest aspecte, mm. saps? Perfecte. i això vosaltres més que pagades, no? <laughs> per pues suposat posem el punt final, Maite, Romina, Iris Nacho, moltes gràcies per acompanyar-nos per aquesta nova visita al magàstic de Telesafor enhorabona per aquesta tasca i el que dèiem, primera mobilitat que queda molt de programa Erasmus per, eh, per davant. A treballar i a disfrutar-ho, gràcies. Molt bé, gràcies, a vosaltres. Posem nosaltres el punt i seguit altres de Magassina Telesafor perquè ara és el moment de parlar de dones sàvies. Ja saben, ese cicle que es desenvolupa a la Biblioteca Central de Gandia per a parlar de dones sàvies de diferents èpoques històriques. I ara sí, anem a parar de dones sàvies. Afortunadament, per la segona vegada, en Gandia té lloc el cicle, perquè ja està desenvolupant-se, el cicle Dones Sàvies. I qui se carrega de la seva coordinació? Rosa Mascarell, Rosa, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, de nou, ens tornem, tornem a retrobar en el test de màgazina Telesafor, però aquesta vegada, per a parlar, podríem parlar de moltes coses, perquè la veritat és que eh, tens moltes coses entre mans. Però ara anem a centrar-nos en dones sàvies. Ja s'han realitzat un total de dues eh, conferències, queden sis per davant fins a maig, el 21 de maig. Eh, són un total de vuit conferències que tenen lloc en la Biblioteca de Gandia, a les set i mitja, cada dia assenyalat, Quin és l'objectiu? Encara que el títol de la cicle diu Dones sàvies de diferents èpoques històriques. L'objectiu Sí, doncs pues l'objectiu, la veritat és que ja va ser el mateix, bueno, l'any passat vam més començar en aquest cicle, i un poc recolzar, donar referents a les xiques, a les dones joves, per a que s'animen a estudiar carreres universitàries i, que també s'impliquen en el que és la, vida social, en la política, que, no, que, això, que troben referents, dones referents, que puguen servir-los de, de llum o de guia per a, per a les seues carreres. I això era, en principi, el, el motiu que sí va portar el, el primer... El que va portar arrencar tot. El que ens va arrencar l'any passat ha apoyat en el suport del CEIC, mm. Alfons Cervell. I, i en pues, bueno, un any col·laborem molt més amb el CEIC, les biblioteques, l'IMAP, eh, la regidoria d'Igualtat, que l'any passat també ens va donar suport, la Universitat Politècnica Campus Gandia també, el CEFIRE, o sigui que realment estem molt, molt recolzats i, i la veritat és que estic molt agraïda també a, a tots. Tu acabes de dir, donar referents, mira que són importants els referents, i més quan es tracta eh, de, de fer coses normals, però que malauradament suposa una lluita, no? Sí, no, la veritat és que és de veres que este, este en guany, la primera, quan vam començar el, en el cicle, vaig fer menció també d'un grup de dones universitàries, una associació de dones universitàries que va començar fa just 100 anys després de la Primera Guerra Mundial i la idea era que les dones s'implicaren també en, en el món, en el món civil, en el món social, sí. perquè pensaven que fa falta la veu de la dona per a que en aquell moment lluitar contra les guerres, no apareixia, no, lluitar, però sí. sí estar presents i estar presents en el món de la presa de decisions per a això per evitar eh per, per evitar conflictes en principi. I això encara no, encara no ha passat. El que fa és que les dones, eh, sí, cada vegada estem ocupant més llocs de responsabilitat, però no encara suficients. Sí. Encara són molt poques les dones, si ho mirem a nivell internacional, a nivell global, les dones que estan implicades realment en política, per exemple, i en presa de decisions en general. Sí. Empreses, bueno, després podem veure totes les informacions, tots els informes que n'hi ha sobre la participació de la dona. I encara estem molt lluny de d'arribar a, una, a una paritat, a una igualtat. Bueno, aquí de l'atenció que en molts, eh, molts camps universitaris, eh, les persones, entre les persones eh, matriculades, estudiants, n'hi ha un alt percentatge de dones, però després ja te'n vas fora, l'àmbit laboral d'aquesta disciplina universitària, i la presència femenina sí. cau en picat. Exacte, això és un dels temes que vam tractar l'any passat, perquè realment n'hi ha moltes dones que arriben al doctorat, n'hi ha més dones doctorandes que homes, però després a l'hora, de, per exemple, dels de llocs d'investigació, d'investigadors, som més homes que dones. Sí. Aleshores vam estar estudiant. Una perquè eh, el, el, la funció dels rols dels rols perquè n'hi ha moltes dones en, en, en els doctorats en, en estudis eh, superiors, mm. però moltes encarades al camp de, de la cura dels altres. Anem a dir eh, el que és la, la sanitat i l'ensenyança. per exemple ahir majoritàriament dones. però després en altres carreres, en altres carreres que són imprescindibles avui en dia, com és la investigació en general, les ciències, el pensament avançat, no n'hi ha tantes dones. Aleshores, n'hi ha que... Eh, arribar, a, arribar mm. ahir, arribar a estar també ocupar aquests puestos, que no n'hi ha i ser vies de, de rol ja des de molt menuts si l'any passat vam estar comentant que les xiquetes des de 6 anys ja comencen a veure eh, en unes coses sí i altres no mate, per, mate, mate, ai, per a matemàtiques no són bones sí. són bones per a altres coses Bé, tot aquest tipus de, de mentalitat és la que n'hi ha que lluitar i per això també estem mm. ficant referents de dones doncs, que són físiques del món de la física, del món de les matemàtiques del món de, també de de la direcció d'orquestra o de la coreografia, de, de llocs en el que realment, a lo millor n'hi ha moltes dones, però no en els llocs de cap davanters. Sí. Eh, anem a fer un repàs perquè ja hem dit, eh, ja n'hi ha dues conferències que estan celebrades, una al voltant de Liz Meitner i l'altra de Hildegarda de Bingen, que realment esta primera eh, em va quedar l'atenció, quan vam parlar d'ella, eh, que és la persona, la persona, no la dona, sinó la persona entre homes i dones que més composicions musicals va fer al llarg de la història. Sí, sí, per exemple. I no sols això, sinó que va, va escriure molt en el seu moment sobre física, sobre el que és la, la filosofia natural, per exemple, uh -huh. i no està en els llibres de filosofia. Sí. No ha, és que, per cert, no n'hi ha cap de dona en els llibres de filosofia medieval. I ella deuria estar quan en el seu moment, inclús en el seu moment, era una dona apreciada per el seu saber. Sí. Aleshores, ens estem perdent molt, estem perdent eh, moltes, molta saviesa estem perdent molta saviesa que ens seria útil per avui. Sí, no, és, és perdent la realitat de la història, realment. Sí, sí. sí. La, deixa'm que, que digui un acudit que me van contar l'altre dia uh -huh. que, que me dient si Sócrates haguera sigut dona i haguera dit sol sé que no sé res, segur que s'havia aparegut un home i haguera dit deixa que jo te ho expliqui. És <laughs> <laughs> es que va molta gràcia perquè realment és així. Sí, realment sí, és és aixina, sí, és així. Vull dir, sempre està d'alguna manera minusvalorat, encara, avui en dia, sí. el dir... Pues, el mateix que li va passar a Gildegard de Vingen, mm. no? que després pues, digue, bueno, bé, vale, va escriure moltíssim, però jo t'ho puc explicar millor, sí, no? Sí, sí. És això que hem de lluitar. Clar. Anem a dedicar, perquè tenim uns 3-4 minutets, eh, perquè la pròxima cita, en Dones Sàvies, eh, és el 12 de desembre, uh -huh. per a paradisadora Duncan, de la mà d'Alicia Herrero Simón. Sí, Alicia Herrero Simón, sí. eh, ella és una coreògrafa i activista de Xàtiva, ella és de Xàtiva, però bueno, és una dona multipremiada, és, és fantàstica, és, és un gust realment que vaig acceptar vindre a Gandia i que mos parli, quan jo li vaig dir Parlem d'alguna dona del món de la dansa, va dir-te que ser Isadora Dunca perquè és la que va revolucionar el món de la dansa. Mm. Aleshores tindrem el plaer de tindre la sí ah. a, a Alicia Herrero. I després, Maria Beneito, que no és la primera vegada que parlem d'ella, sí, en alguns encontres sí, sí. de la mà Rosa Maria Rodríguez, que serà el 16 de gener. Clar, bueno, les dues, o sea, tindré també el mateix, estem sí, altra vegada sí. igual, tindré a Rosa Maria Rodríguez Magda, sí, que també és una dona que és, sí que ha estat ahí en llocs de, de, de decisió en el món de la cultura, i que a més és albacea de Maria Beneito, i ella és la que ha portat i la que ha publicat la, la biografia L'autobiografia, biografia de Maria Beneito. Aleshores, és la, és la persona que més o menys pot parlar de, de Maria Beneito, sí. com a persona. I després anem a la direcció d'orquestra per a parlar el 20 de febrer sobre Marina Slob. Sí, és la primera dona directora d'orquestra i això és d'ara. I és o sea, el que estàvem dient fa un moment, realment hi ha molts llocs de direcció i de visibilitat en el que la dona no està. Aleshores, sí. tindrem a dos dones que també estan en el món de, de la música, sí. eh, com a, com a, bueno, una com a compositora i directora d'orquestra i l'altra és uh, practicant de música. Mm. Sí. bueno, dos dones també sí. realment... Eh, hi ha motius més que suficients. Exacte, per, contar a contar-nos esta, esta història. Sí. Eh, repassem ràpidament, així tenim la xulla. El 12 de març, eh, Condesa de Campo a Lange. Sí, la condesa de Campoalange realment va ser una pionera en el món de, de lo que és els estudis de feministes. Va fer, la, va fer un llibre, va escriure un llibre avançant-se a Simón de Beauvoir sobre la situació de la dona en mm. l'època de Franco, en l'època de, la, de la dictadura. I una dona també poc coneguda i que realment va ser revolucionària en el seu temps. I a més mos, mos l'explica Ima Alcalá, mm. que, que ja bueno, l'ha estudiat des de fa molts anys, ha publicat sobre ella i és professora de la, de Altra dona sàvia que estarà present el 30 d'abril, Olimpia de Gouches. Bueno, Olimpia de Gouches, que a més que ara fa, fa poc eh, bueno, celebra el, que per desgràcia, va ser guillotinada en plena, en plena revolució francesa precisament per demanar els drets de la dona, els drets de la ciutadana. Per això, per aquesta causa, va ser guillotinada. Aleshores, i, i Margarita Borja va fer una obra de teatre que ha sigut representada també en, bueno, en mig món i ella vindrà per contar-nos també tota l'experiència de d'aquesta representació, d'aquesta obra de teatre que va escriure ella, que ella ha dirigit, i també del personatge, per supòs, d'Olimpia de, sí. de Gouches. I aquesta segona edició del cicle d'Ones Sàvies s'acaba amb la figura de Simone Weil, de la que es parlarà Emilia Bea. Mm. Bueno, també un plaer fer la conclusió d'aquest cicle en, en Emilia Bea, perquè Emilia Bea és professora de, de Dret a sí. a, a València, però és la que més ha estudiat a, a Simon Bail, la que l'ha publicat, editora de la seva obra, i a més que mos, vull que ens doni la vessant, bueno, perquè també és una de les seues especialitats, la vessant política de Simon Bail, la implicació política de Simon, de Simon Bail en, eh, en el seu moment, que és sí. un moment històric que realment tenim molt que revisar ahir també, que és el moment de la segona, de la, bueno, ella va participar en la guerra Civil, en la Segona Guerra Mundial i, i com es va implicar políticament. Uh -huh. Jo crec que va ser també una cloenda eh, fantàstica. Tindria Emilia... Millor, millor impossible. Ja. Millor impossible. Molt bé, perfecte. Rosa Mascari, com a coordinadora d'aquest cicle de conferències, Dones Sàvies, la segona edició posem el punt final. Gràcies per vindre a, a convidar a la gent a que continuï aprofitant i disfrutant d'aquestes xerrades, que tot es són les dates que estem repassant. Suposo que si les xarxes socials posant IMAP, Biblioteques Gandia, sí, eh, pues, Dones Sàvies, sí. Les dones sàvies al CEIC mateixa tindran le, totes les uh, conferències de l'any passat, també, un resum, mm. i també aniran ficant tot el les, programa d'enguany. De, de de sí. Perfecte, pues, i totes seran a les set i mitja en la sala d'actes de la Biblioteca Central. Exacte. Rosa Mascarell, moltes gràcies. En gràcies a vosaltres, de nou. Posem pues, el punt i final, parlant d'aquestes dones sàvies, dones eh, que han escrit part de la història, però la història, com ha estat escrita per homes, s'ha oblidat d'elles, però és el moment ara de posar a cadascú i a cadascuna en el seu lloc de la mà de Rosa Mascarell, que es dona aquesta segona edició, ens porta aquesta segona edició de Dones Sàvies. Però és no res més, gràcies. Un dia més per acompanyar-nos. Ja saben, demà més, si s'apeteix, així, en el magasin de Telesafor.